Horchata Coffee Shop. Què és això? Pau, m'imagino que és el paradís dels xuferos. Sí, Alfons, perquè així trobem de tot, però fet amb xufes. Mireu, per exemple, així tenim un oli que està barrejat amb carxofa de Benicarló, com no podia ser d'una altra manera, i també xufarroscos amb anisets, per a prendre el té, però sí, clar que sí. L'estrella és que, doncs l'horchata, i així tenim a Laura, que està ficant un gotet dels centenars que ven al cap de dia en esta botiga que està en la mateixa estació de l'AVE de València. I fan amb esta horchata una espècie de còctels amb ingredients com estos, les safanòries o les espinacs, que ara està fent una espècie de, com denominaries això? Perquè jo no sé si l'horchata y els espinacs barregen bé. Está buenísimo, es todo natural y la gente le gusta mucho con fresa, con zanahoria, con espinacas, con plátano. L'he de provar. Tiene mucho éxito este batido. Diu Alfons que l'ha de provar, tu el recomanes, no? Ui, que se'n va un poc, eh? Sí, ja està. Li ha donat massa potència. Pues anem a pegar la volteta, ara mos ficarem un gotet eixe còctel tan estrany. Tenim també, per exemple, rosquilletes fetes amb farina de xufa. Molt bé. Amb esta xufa, amb la que fem, en la que fan esta horchata, que ja podem dir que és l'ingredient típic valencià amb el qual se fan estos pastissets, per exemple, rebosteria... Mira, fins i tot patés. Ahí tenim a Laura una altra volta que està ficant una espècie de canapé, Antonio, que és el president de la denominació d'origen. La idea quina és? És productes que tinguin que veure en la xufa, no? Sí, és un orgull per al Consell Regulador de la Xufa de València, de la denominació d'origen xufa de València, veure com d'este tubèrcul tan xicotet i tan valencià com és la xufa se poden traure tan gran varietat de productes. Pau. I està ficant melmelada. Sí, digues, Alfons. Pau, no, que estava... Totes les seues propietats, que són una gran varietat d'elles. És molt interessant el que està dient el nostre convidat, però era per a que reblar el clau en el sentit que així el que fem és també llevar la estacionalització de la xufa, perquè tenint aquests productes durant tot l'any podem estar consumint coses derivades d'ella. Per a consumir-la no només en estiu. Per exemple, tenim esta cervesa de xufa. Això entra bé en qualsevol època de l'any. Què tal està? Està boníssima, casolana. També tenim, mireu, arracades... Molt bé, per a tu. Arracades fetes en xufes. I ara vos vaig a ensenyar com abans es venia l'horchata. Anem a eixir d'esta tenda perquè antigament es venia en carrets com estos en el que està encarna. Els llauradors que cultivaven la xufa anaven a València amb estos carrets, no? Uns carrets. I se ficava la horchata i la gent venia i com fem ara. I ara podem trobar estos carrers per tota València. Per tota València. I la gent està molt contenta perquè és una horchata molt bona, és artesana, i la gent el que vol és horchata bona en València. Me la dones, no? Diuen que sap a horta. La provem? La tastem? Sap a horta. Prova-la, prova-la. Agarra ese gotet. Jo no sé si se brinda en horchata, però tu i jo l'anem a fer. Tu brinda, que tot ho fas bé. Boníssima l'horchata. A veure. Adéu. Ale, de la cervesa a la horchata, sense solució de continuïtat, perquè tot està fet en xufa.